Bé, com veieu per l'arbre que tinc al darrere, som ja a les dates de Nadal i només amb aquest missatge us volia desitjar a tots unes molt bones festes, unes bones festes tant de Nadal com de sortida i entrada d'any, com els més petits també i els més grans, perquè no dir-ho als Reis sempre fan il·lusió, i sobretot doncs, que passeu unes bones festes amb les vostres famílies, amb els vostres amics, amb la gent que estimeu, i que davant d'un any que segurament no serà gens fàcil, perquè tot ens fa pensar que no serà un any fàcil el 2009, doncs que reflexionem al voltant d'aquestes paraules que fem anar tant aquests dies, no? La d'amor, la de solidaritat, i que realment hi trobem el seu veritable sentit. Segurament l'any que ve tindrem molts motius i moltes persones a prop per fer servir aquests conceptes i aplicar aquests conceptes. Insisteixo que no només són paraules, sinó que el que han de ser realment són accions que ens guiïn cada dia. Tindrem ocasió de fer-ho segur l'any que ve amb moltes persones, però vaja, ara de moment estem a les festes que estem, són dates de joia i alegria i el que us desitjo és això, que tingueu unes molt bones festes tots plegats.